Jo vaig néixer a Manresa, la meva infantesa la vaig viure molt prop d'Andorra i vaig vindre a València a estudiar una carrera. Després vaig decidir quedar-me, viure i muntar la meva vida en aquesta ciutat perquè em va agradar. Per tant, sóc un valencià no per decisió dels meus pares, sinó per decisió pròpia, per voluntat pròpia. I he de dir que m'agrada aquesta ciutat, m'agraden els seus costums i m'agrada viure en ella i treballar per a que aquesta ciutat millore, per a que la societat valenciana es desenvolupi en general. El 9 d'octubre d'alguna forma simbolitza el naixement de València, simbolitza el naixement de la València tal com la coneixem avui. Per això és molt important la seva celebració, per això és molt important defensar la bandera de tots els valencians i per això nosaltres en Compromís hem volgut tenir una tasca important en això, repartint senyeres a la gent de la ciutat de València que vulguin, anant a la professió cívica, defensant la professió cívica, participant activament en ella, perquè és una professió de tots. Hi ha una cosa que nosaltres volem deixar clar. El tema de la senyera, que en el passat va tindre molts problemes, són temes que hem de superar. No hem de permetre que ningú s'amague i amague els problemes dels valencians darrere de la senyera i hem de defensar la senyera com la senyera de la prosperitat de totes i tots els valencians.